Avui precisament estic a Vilafranca del Penedès, a Cal Figuerot, que és la seu dels Castellers de Vilafranca. Com podeu veure aquí darrere, doncs estan els Castellers de Vilafranca fent aquests assajos i estan preparant-se ja a fons, no? Jo simplement volia destacar que, a part de l'arrelament ciutadà i comarcal que tenen com a Castellers de Vilafranca i per tant de la comarca del Penedès també, els castellers i els castells en general són un símbol de la Catalunya, diguem-ne, que més ens interessa fer créixer i la que més ens interessa vendre cap a l'exterior, no? Aquesta Catalunya que és capaç de fer coses amb força gent, que és capaç d'integrar gent, que és capaç de treballar per valors com l'equilibri, com l'esforç, com el treball col·lectiu, el treball en equip, la força quan cal, l'esperit de superació. Tot això són valors que configuren el nostre país des de fa molts anys, no? De fet, des de fa segles. No? I jo crec que els castellers, precisament els de Vilafranca i els de tot arreu, excel·leixen en aquest sentit, excel·leixen en aquesta línia de recollir els millors valors del país. No? Fan una gran feina de cultura popular, de cultura tradicional catalana, fan una gran feina de catalanitat, fan una gran feina de país, fan una gran feina social, cal dir-ho, i poden fer també, si tots els ajudem, una gran feina de visualització del que és Catalunya en el món, no? Vendre Catalunya a través dels símbols dels castells. Això que us deia, no? L'esforç, la superació, el treball en equip, la constància, l'equilibri, tot això són grans valors d'aquest país nostre, el seny, el valor, grans valors del nostre país que ens han fet grans com a país, no per superfície, no? Sinó per qualitat, i d'això és del que es tracta ara, de reforçar i a més d'aprofitar en el millor sentit de l'expressió, perquè aquest gran moviment casteller sigui un gran aparador, un gran ambaixador, podríem dir, de Catalunya en el món.